Hola, buena tarde. Yo soy María. Muchísimas gracias por estar aquí. Primero quería decir que, como se podrán dar cuenta por mi acento, yo no soy de aquí, así que estoy en proceso de aprender el catalán. Así que yo hablaré en castellano, pero Elena, que está acompañándome aquí hoy, en catalán, igual que el resto de nuestros invitados, y toda la presentación está en catalán. Así que, nada. Em, Empezamos eso. Primero, muchísimas gracias por estar aquí. Nos da mucha ilusión que hayan llegado hasta este espacio y que haya interés por este proyecto al que le tenemos muchísimo cariño y que creemos que puede ser de muchísima utilidad para todos y todas. Em, Antes de empezar, queríamos presentar al equipo que está aquí hoy. Yo ya me presenté, soy María y Elena, si quieres, preséntate tú también. Hola, bona tarda una altra vegada. Soc l'Helena Damià i soc la directora del projecte Barcelona Més Bé, on s'inclou aquest altre projecte que és Eduquem Més Bé. I fa 3 anys que estic al front de tot això amb la Ger i amb la Maria, i les tres ho hem portat endavant. La Ger està en la parte tècnica, diguem-ne. No li veiem la cara ara. Eso iba a decir, falta Ger, que es quien está tras cámaras haciendo que todo esto sea posible. Em, bueno, y antes de empezar y para romper un poco el hielo y también para dar un poco de tiempo a que se sume quien esté unos minutos tarde, les queríamos preguntar eso, que cómo se sienten. Y hablando de Ger, no sé si puedes, por favor, compartir con todos la encuesta a través de Zoom. Perfecto. Debe haber salido en su pantalla una pequeña encuesta que simplemente nos pregunta cómo Eh, estamos. Muy bien. Nosotros no podemos votar, Elena, y el resto de No, ja, participantes se habrán dado cuenta. Esto es seria solo trampa. para los asistentes. Así que eso, nos damos un minuto para saber cómo estamos. Es martes, así que espero que las energías todavía... Es martes de primavera y 1 de abril, es decir, esperemos que las energías sean altas. Creo que elegimos muy bien la fecha de este webinar. Sí, és verdad. Luz, sol, Ujú, gran cambio. exacto. Muy bien, ya somos 23 personas. Muy bien. A quienes se están sumando, bienvenidos y bienvenidas. Empezamos con una pequeña encuesta para medir los ánimos y ver cómo estamos el día de hoy. Les debe salir en su pantalla de inicio y pueden María, votar. os preguntan y vosotras cómo estáis. Yo estoy motivada. ¿Tú? Yo también. Muy bien. Yo quiero dos, motivada y cansada, pero cansada porque he dormido mal. Motivada porque el proyecto tiene mucha amiga y puede tener mucha fuerza. Muy Ya bien. estamos en ello, vamos. Exacto. Así que contestaría dos. Ger, creo que tú tienes que elegir cuándo publicar los resultados. Muy bien. Motivados y con curiosidad. Me encanta. Me Y Elena, encanta. me encanta que es eso. No estamos cansados. Elena, tú serías la única que cabe en la categoría de cansada. Pero yo no he contestado, o sea, por Es escrito. verdad. Muy bien. A mí me Pues gusta nada, mucho la parte de que haya tanta curiosidad. Me total. parece muy ilusionante. Sí. Exacto. Bueno, seguimos entonces. Primero, para situarnos, ¿de dónde nace este proyecto? ¿Y quiénes somos nosotras y dónde trabajamos? Bueno, pues la Elena y yo somos partes de Barcelona Más B. Barcelona Más B es una iniciativa público-privada que tiene como propósito hacer de Barcelona una ciudad mejor a través de la transformación empresarial. Es decir, cómo podemos, a través de la mejora de las empresas, resolver o atacar esas problemáticas locales. eh, y lo hacemos en este proyecto que tiene 4 socios estratégicos. Como decíamos, es una alianza público-privada entre Vilap Spain, que es la organización detrás del movimiento B Corp, y aquí no puedo ver, pero me gustaría saber, y si lo pueden poner en el chat,
¿Quiénes saben lo que son las B Corps? Así que una pregunta más para seguir interactuando. Entonces, la organización Bilab Spain, que es la que está detrás del movimiento B Corp, el Ayuntamiento de Barcelona a través de Barcelona Activa, EADA Business School y Ferrer, que es un laboratorio farmacéutico, pero que a su vez es una empresa B Corp certificada. Así que quienes sepan de B Corp, que nos lo cuenten en el chat, ¿vale? Este proyecto tiene tres líneas estratégicas. Una de ellas es la de educación, porque estamos convencidas de que es imposible hacer de Barcelona una ciudad más próspera, inclusiva y sostenible sin eh, trabajar en educación. ¿Por qué estamos hoy aquí? Y espero que nos identifiquemos todos con esto que voy a comentar. En primer lugar, porque sabemos que el mundo está cambiando y que tenemos que preparar a nuestros estudiantes para eso. ¿A qué nos referimos? Al mundo digital, al cambio climático, a la desinformación, todas estos fenómenos a los que se enfrenta el mundo. Nuestros estudiantes deben estar preparados y tenemos que darles las herramientas para poder enfrentarse a este mundo cambiante. Pero al mismo tiempo, también necesitamos que el mundo cambie. Necesitamos hacer de este mundo un mundo más sostenible. Necesitamos buscar soluciones a la desigualdad, desilusiones al cambio climático, a la crisis de pérdida de biodiversidad. Todos esos son retos a los que nos enfrentamos y que también nuestros estudiantes a futuro pueden ayudar a resolver. Entonces, un mundo que cambia y al mismo tiempo un mundo que necesita cambiar. Y para poder afrontar estos dos retos, es nuestra responsabilidad formar y motivar a las personas jóvenes que el día de mañana estarán trabajando en nuestra ciudad, en instituciones públicas, en gobiernos, pero sobre todo en empresas, que son lo que más hay, ¿no es cierto? Em, Dicho eso, entonces, ¿cómo deben ser estas personas? Estas personas que queremos que cambien el mundo, estas personas que queremos que estén adaptadas al nuevo mundo. ¿Qué conocimientos, capacidades y actitudes se necesitan para enfrentar esos retos y transformar este sistema económico que estamos viendo que no funciona? Bueno, pues resulta que la Comisión Europea ha hecho ese trabajo de preguntarse cómo deben ser esas personas. Y en este proceso ha definido una serie de marcos de competencias. Estas competencias que vemos aquí son todas de los distintos marcos de competencias definidos por la Comisión Europea, desde proyección a futuro hasta pensamiento estratégico, colaboración a través de tecnologías digitales. Todas estas son competencias enlistadas por la Comisión Europea. Estas dos de aquí son del marco de competencias digitales, estas de aquí del marco de emprendimiento y estas de aquí son del marco Green Comp, que es el marco de competencias de sostenibilidad. Y en realidad aquí quiero hacer una aclaración porque por más que este es un marco que está mal llamado Green, en realidad es un marco de sostenibilidad holística, es decir, que enfoca la sostenibilidad desde el punto de vista ambiental y social, ¿vale? El marco Green Comp, como decía, es el marco europeo de competencias de sostenibilidad y define cuatro áreas clave. Interiorizar los valores de la sostenibilidad, asumir la complejidad de la sostenibilidad, visualizar un futuro sostenible y actuar en favor de la sostenibilidad. Dentro de cada una de estas áreas hay cuatro competencias, perdón, tres competencias para cada una de estas áreas. Em, y es lo que define lo que se considera que un estudiante debe poder hacer en relación para impulsar la sostenibilidad. Pero para nosotros estas competencias de sostenibilidad no solo son una necesidad para afrontarse al mundo actual y cambiar el mundo actual, también son una necesidad para prepararse para el mundo laboral. Y por eso hemos querido incluir esta cita de Mario Rovirosa, que es el CEO de Ferrer. Como decíamos, Ferrer no solo es nuestro socio estratégico, sino que también es una de las farmacéuticas más importantes de Cataluña y de España. Y Mario nos comenta que para ellos el candidato ideal debe tener conciencia social y medioambiental y debe tener incorporado su entendimiento de la problemática actual, y que además este grado de conciencia se debe traducir en ganas de hacer algo sobre este tema. Ellos buscan un activismo que debe ser parte del quehacer diario. Y para nosotros esto es un punto importante. Los estudiantes de hoy deben tener la sostenibilidad integrada de manera transversal para poder también mejorar su perfil profesional. Es decir, no es solo una necesidad moral de buscar mejorar el mundo, sino también de mejorar tu perfil para poder conseguir empleo. Elena, te paso la palabra. Gràcies, Maria. Però com ho farem? Sí que és per sí.
Antes de responder esta pregunta, os digo lo que nos preguntamos también nosotros, ¿no? Nosotras, al encarar este proyecto, al hablar con las empresas, etcétera. Lo que nos dimos cuenta es que lo importante no era tanto o solo el conocimiento técnico que puedan tener unas personas determinadas en sostenibilidad ambiental o social, sino que era cómo plantearse, cómo ponerse al frente de según qué preguntas que nos iban a hacer tomar decisiones, a convertirnos en personas que viven en comunidad y que atacan X temas a partir de una implicación y de una complicidad con los demás, etcétera. O sea, abrimos como el marco porque cuando María ha leído esta frase de Mario Rovirosa, que es increíble, cuando luego lo hablas con él te dice esto, ¿no? Que él quiere gente ya sensibilizada. No quiere decir hiperformada, pero sí sensibilizada. Y eso es muy importante. Para mí eso determina todo. O sea, por eso a los estudiantes no les estamos evaluando cuando luego hablaremos del test. A los estudiantes les estamos haciendo que piensen y que se den cuenta de que la toma de decisiones viene dada por muchos parámetros y que sean conscientes de ello. Entonces, com aconseguirem que les persones joves de Barcelona desenvolupin aquestes competències? Llavors, des d'Eduquem Més Bé ens plantegem 3 passos. El primer, què hem fet? Hem creat una xarxa de col·laboració que connecti el món educatiu amb el món empresarial. Ens hem adonat de que no estaven connectats, no ens hem adonat nosaltres perquè sí, sinó perquè hem parlat amb molta gent, tant d'empresa com del món educatiu, i ens deien que des de que parlaven llenguatges diferents a que realment hi havia un salt molt gran a l'acabar els estudis a com entrar a l'empresa. I l'empresa deia, sí, jo vull gent, però clar, vull que tingui experiència. Com pot tenir experiència algú si no li has donat l'oportunitat, no? Llavors, aquest diàleg una mica de besugos, bueno, són coses que hem anat veient i que volem subsanar una mica amb això que estem fent. Llavors, el segon punt és coneixent el punt de partida. Generarem un diagnòstic de competències de sostenibilitat en els joves de Barcelona. De nou, no estem dient tu muy mal, tu muy bien, sinó com està, quin coneixement hi ha, com es plantegen les coses. Quan entreu en el test i el veureu, i després ara uns professors us explicaran ja la seva experiència, veureu que moltes vegades és un tema d'una resposta ABCD i el que es vol és avaluar és quin punt d'implicació hi ha de la persona en la presa de decisió. És perquè sí, és qualsevol, és perquè ho he escoltat o és perquè m'ho he estudiat o m'he informat i d'aquesta manera puc opinar millor. Tot això és conèixer com està la joventut en aquest sentit. I després, generant interès i curiositat. O sigui, m'ha agradat molt que hi hagués un 60% d'una resposta de curiositat, perquè el que volem és això, és generar processos de reflexió a la classe amb el tutor, amb el professor i entre els alumnes. Que entre ells també parlin de temes que no s'havien plantejat. Què és aquest test que l'hem dit Be Ready for Now? És un test d'autoavaluació en línia. És anònim, és a dir, ells reben els resultats, però nosaltres mai donarem a conèixer qui és la persona que ha respost X, Y o Z. Això és per ells. Nosaltres el que farem després és una anàlisi amb les dates generals. Està en castellà, català i anglès i té 48 preguntes i té una durada de 20-25 minuts. Com sabem claríssimament que això és molt per l'edat amb la que estem treballant, que és de 16 a 24 anys, hem insistit moltíssim que es faci en el curs d'una classe amb el professor i amb el que es puguin parlar. Ens costa que algun professor o professora ho ha fet fins i tot alhora, al mateix temps que els alumnes, per tant, ell tampoc era expert, sinó que ha dit a veure a mi què em passa. I a partir d'aquí s'ha creat un diàleg. O sigui, que és diferents maneres d'enfrontar el tema. I treballem amb batxillerat, amb cicles de formació professional i amb universitats.
A l'aula el que facilitem, o sigui, el professor i centre que es donguin d'alta, els hi facilitem una nota pedagògica. No és una nota ni molt completa ni molt extensa, és una nota que és una guia que va bé per encetar aquest diàleg. Però qui ho ha d'enriquir, com si diguéssim, és els alumnes i el professor. O sigui, és el que passa allà en aquell mateix, mentre es fa el test, tots els dubtes que venen o hi ha vegades que es destaca més un tema que un altre i hi ha professors que han parlat més d'un tema que un altre perquè els alumnes els hi han demanat i està molt bé, mentre sigui dins del marc del test. On som ara? Ara continuem amb la difusió del test fins al juny, o sigui, si vosaltres com a professors us assumeu a la iniciativa, els vostres alumnes ho haurien de fer abans del juny, perquè a partir del juny es comença un període d'anàlisi que ho fem juntament amb persones d'EADA, d'anàlisis de dades, perquè al novembre farem una difusió pública dels resultats. On ens trobem? Quina és una mica la fotografia general de Barcelona? Ja hem fet prous respostes, tenim 1.200 respostes complertes. És molt important complertes, la Maria sempre ho parla, perquè els alumnes que fan el test i per comptes d'estar uns 20-25 minuts i acaben totes les respostes, estan només 10 i fan la meitat, aquell test no ens útil, no ens és útil. No ens és útil en quant a comparativa de respostes, una altra cosa que ja nosaltres veiem altres temes, però en quant a comparativa no ens és vàlid. O sigui que aquests 1.200 són vàlids, amb la qual cosa estem molt contentes. I ja n'hi ha 25 centres educatius participant entre batxillerats, FPs i universitats. O sigui que, i això vam començar-ho fa 3 mesos, més o menys 3-4 mesos. Vale. I com us podeu sumar? Hi ha dues maneres. Com a persona, com de manera individual, com a docent, que teniu curiositat de com funciona això i que ho voldríeu fer amb els vostres alumnes, la vostra classe, diguem-ne, ho podeu fer perfectament. Si, a més de vosaltres, és l'escola qui s'hi vol sumar, és el centre educatiu qui es vol sumar i que ho vol fer amb la majoria dels seus alumnes d'aquestes edats, llavors aquesta escola constaria com a centre educatiu aliat, amb el logo, etc. Se'ls faria un informe també de tot el que ha fet l'escola versus la resta de Barcelona. Si és el docent a títol individual, que també ho pot fer, ell només tindria els seus alumnes rebrien la resposta a títol individual, no col·lectiu. Llavors, per sumar-vos és molt fàcil, heu d'entrar a la web d'Eduquem Més Bé i completar el formulari que se us demana i rebreu un enllaç amb el test i la nota pedagògica ja d'entrada. Evidentment, això és gratuït, és una cosa que ho volem fer nosaltres, no, no hi ha cap tipus de negoci. I després dedicar una classe. La veritat és que cada professor amb el que hem parlat ho ha utilitzat en una classe diferent i segons com estigui el tema de les optatives, etc a batxillerat. Però sí que ens han dit alguns que ho han fet a tutoria. Després a FP, per exemple, ho han fet a diferents classes perquè FP, com sabeu, aquest any té una assignatura obligatòria que és sostenibilitat, que no tenia fins ara, i llavors li dona més peu a fer-ho també en aquelles hores destinades a la matèria. Què ve després? Ara ets tu, no, Maria? O sóc jo? No, si quieres sigo yo. Vale. Y simplemente decir, y antes de dar paso a los docentes que nos acompañan el día de hoy, que Eduquem Més Bé es un proyecto de largo aliento y que este test que estamos haciendo para obtener un diagnóstico simplemente es el primer paso que nos dará la información necesaria para continuar, porque sabemos cuál es nuestro objetivo. Nuestro objetivo es el de promover las competencias de sostenibilidad en la ciudad de Barcelona y lo primero que vamos a hacer es generar este diagnóstico, pero es simplemente el primer paso. Dicho eso, el día de hoy hemos invitado a 3 profesores y profesoras para que nos cuenten su experiencia. Ellos ya han utilizado el test en el aula con sus estudiantes y nos van a contar
cómo les ha ido, dar recomendaciones, etcétera. También, antes de avanzar, quería decir que pueden compartir sus preguntas en la zona de preguntas. Veo que ya hay una, ya la responderemos. Así que nada, para empezar, quiero pedir a Ana. Yo no puedo ver. A ver, Ana, no sé si puedes prender tu cámara. Ahí estás. Sí. Ana es El profesora. pot faltant. Vale, perfecte. Muy bien, Hola, perfecto. Hola, Ana, ¿cómo estás? muy bien. Bueno, bienvenida. Ana, como decía, es profesora de secundaria en la Escuela Betania Patmos y ella ya utilizó el test. Ana, quería que me cuentes cómo enmarcaste el uso de esta herramienta en el aula. ¿Qué asignatura? ¿Cómo fue la dinámica que utilizaste? Bé, nosaltres a la nostra escola tenim una assignatura pròpia de l'escola que es diu pensament crític i recerca. Llavors, en aquesta assignatura on fomentem diverses dinàmiques per que els alumnes tinguin aquesta capacitat de pensament crític, ens va semblar la més ideal per fer aquest test. Val? Llavors, el teníem planificat per una hora de classe en una activitat que era introductòria prèvia al treballar en els ODS. Llavors ens va semblar molt pertinent per introduir-los en aquests ODS. I llavors la dinàmica a classe va ser molt senzilla perquè els vam dir que no era una activitat avaluativa. Per tant, va ser molt fàcil presentar el test perquè era pertinent per als ODS i es va rebre per part dels alumnes d'una manera molt positiva perquè sabien que no se'ls estava avaluant. Mm, muy bien. Clar. Cuéntanos y qué resaltarías de la experiencia. ¿Cómo fue? Um, L'experiència va ser molt sorprenent perquè, clar, quan als alumnes els dius que vas a treballar la sostenibilitat, els ODS, doncs, clar, a la nostra escola es fa en molts cursos. Llavors, la primera reacció sempre és, otra vez? Anna, sí? Però llavors, quan comencen el test i se n'adonen que no és la sostenibilitat verda, no? Aquesta sostenibilitat que ells sempre, quan tu dius sostenibilitat, el primer que pensen és, verde, ambientals, no? Però a l'iniciar el test i veure preguntes del tipus de caire social, de caire polític, de caire gestió de la informació, no? De sobte es sorprenen i llavors es genera un debat, una pregunta, Anna, però això de com decideixo a qui voto, què té a veure amb la sostenibilitat, no? Llavors, clar, això et sorprèn molt positivament del test perquè et permet parlar amb els alumnes sobre aquesta part de la sostenibilitat que ells no comprenen perquè no la tenen mai en compte, no? Mm, Aquesta part ecosocial que és molt important per arribar a una sostenibilitat real i duradora, no? mm, Llavors, clar, tot això de la projecció de futur per als alumnes, no? De veure un futur sostenible, també és molt interessant, perquè, clar, per ells moltes vegades veure un futur sostenible vol dir perdre avantatges del seu benestar, del seu estat de benestar, no? I llavors, bueno, em va sorprendre molt positivament la possibilitat de parlar de tots aquests àmbits que normalment els alumnes no hi entren tant, no? I lliguen molt amb tots aquests ODS, sí? Que total. després anàvem a treballar. Mm. Qué bien. Ana, y finalmente, ¿qué consejo darías a otros docentes que lo quieren utilizar al aula, sobre todo en bachillerato, que es tu caso? Jo, jo els diria que primer facin el test, que primer es mirin el test. També els diria que sobretot els diguin als alumnes que no és una eina avaluativa i que és una eina també per generar debat, que utilitzin les preguntes, que no sigui una classe de anem a fer un examen, no? I que cadascú es centri en lo seu o que es plantegin passar el test dues vegades, una vegada així comentat, una altra vegada sense comentar, perquè realment és un test que dona per molt. O fins i tot es pot pensar en utilitzar més d'una hora de classe, perquè a mi el que em va passar, que és que la tenia planificada per una hora de classe, perquè el test es diu que es pot fer en 20-25 minuts, però clar, es va generar tant de debat i tanta pregunta que realment es va allargar. Per tant,
no? Són coses que s'han de tenir en compte i això ho veus quan tu com a professor fas el test Exacto. abans, no? Potser aquesta seria el meu consell més important, no? Que es mirin el test abans de portar-lo a l'aula. Muchísimas gracias, Ana, por De res. tu testimonio. Y si tienen preguntas para Ana, que también, y Ana, creo que escribí mal tu apellido ahora te pido Sí. disculpas, acabo de caer en Ah, cuenta. no pasa nada. Pero bueno, que si tienen preguntas para Ana, las pueden dejar o en el chat o en la sección de preguntas. Y ahora quiero invitar a Alfred. Alfred es docente y tutor en el Departamento de Comercio y Marketing del Instituto dels Aliments de Barcelona. Alfred, no sé si puedes prender tu cámara y tu micrófono y si no, ya lo El hará micro gente. sí, ara la càmera Ah, no. Bona perfecto. tarda a tothom. Què tal? Muchas gracias, Alfred, por estar aquí. Y bueno, las preguntas son las mismas para ti, pero sabemos que es un enfoque distinto porque además que en FP tienen la asignatura de sostenibilidad que sabemos que está eh, generando incertidumbre y problemas en algunos centros de FP. Cuéntanos, en tu caso, ¿cómo enmarcaron el test? ¿En qué asignatura? ¿Cómo ha sido la dinámica? Jo faig un previ, i és el previ de que jo per poder implantar el projecte dins el centre, el primer pas que vaig fer va ser assistir a la conferència de presentació que va haver-hi a EADA, i a mi allà el que es diu em captiva, de tal manera que clar, quan creus en alguna cosa, les coses rutllen d'una altra manera. I llavors jo el que vaig procurar és implicar d'una manera en directe a la direcció. La direcció, diguéssim, em compra la idea i d'una manera, vull dir relativament senzilla, però també molt convençuts, no? I de tal manera que, diguéssim, el camí és obert. I a partir d'aquí faig i desfaig en funció de... Uy, lo perdimos. Alfred? Sí. Esperemos un minuto más y si no, uy, qué pena, Alfred. etiologia, és a dir, tenim persones que... Alfred, t'hem perdut una estona. Dic perquè no sé... Bé, igual hi ha problemes de connexió amb el meu Ah, wifi, amb vale, el meu vale, vídeo, no ho vale. sé. Ara, el tema és que la etiologia de l'alumnat del meu centre és, des d'un grau superior fins a gent que estan, vull dir-te, alguns han arribat fa molt poc i amb prou feines tenen habilitats del llenguatge, ja no dic en català, sinó fins i tot en castellà, no? Mm. I llavors, el ventall és molt ampli. I l'indicat era fer-ho a tutoria, perquè el tutor és el que millor coneix els seus alumnes. I així ho vaig fer. Ho emmarco a tutoria i el que faig és convèncer els tutors, no? Qué bien. Me gusta porque además que lo hagan en tutoría sabiendo que incluso hay la asignatura de sostenibilidad en el sistema productivo. Mm. Em, y cuéntanos cómo fue la experiencia cuando tú lo hiciste con tus estudiantes en el aula. ¿Qué resaltarías? ¿Qué impresión te dio? ¿Cómo lo Exacte. llevaron? Exacte. Jo sóc tutor, també ho aplico a la meva aula, tinc un grup petit i també de gent, diguéssim d'aquí només n'hi ha un. I llavors, aquí el que em vaig trobar és que jo prèviament havia fet el test i vaig veure, diguéssim, les dimensions que podia tenir el text sobretot de les preguntes i la manera de les respostes també, no? I em vaig trobar amb això, no? Que hi havia nanos que els hi costava, a vegades, posicionar-se en funció del que demanava la pregunta, d'acord? No els hi era fàcil, sobretot per una desconeixença molt d'aquest tema. I també els hi vaig treure el que ha dit l'Anna, de la idea green s'havia de complementar amb la idea real que volem, no? Que és aquesta humanització, fer una sostenibilitat a partir d'eines d'humanització, no? I és això el que vaig procurar fer. Van sortir alguns inconvenients amb algunes preguntes, però es va salvant i tota l'hora i més d'una estona, més d'una hora vam estar debatint el tema. Y creo I que pel eso, que sé, els tutors han tingut més o menys les mm, mateixes problemàtiques. creo que la palabra debate es lo que más nos
alegra escuchar, ¿no? Creo que el simple hecho de que se discutan estos temas al aula Sí. Mm. ya es un logro. Y Alfred, para ti, ¿algún consejo que darías a otros, al profesorado, a otros docentes que lo quieran utilizar al aula? ¿Qué les dirías? Jo els explico com ho he fet jo i que m'ha funcionat. Primer de tot, amb els tutors els hi explico amb bones paraules, diguéssim, entre cometes, me'ls faig meus i dic, ajudeu-me, ja sé que tenim molts projectes, que aquí funcionem molts pocs projectes i cada 2 per 3 hi ha un projecte nou, però aquest és interessant perquè això és sembrar, per després recollir i bé, els hi vens el producte. Per això jo també faig comerç i màrqueting, no? Com a professor. Venc el producte en la millor manera possible i me'l compren. I la prova és que, bueno, que hi ha hagut uns resultats que ronden quasi bé el 20% del nostre alumnat, del nostre alumnat. Mm, Que nosaltres, doncs, per això és satisfactori. I llavors, simplement, a través dels mails els he anat convencent, a passadissos els he anat parant i els he dit, recorda'm de fer això. Fins i tot amb alguns, en broma, els he dit, quantes més respostes tingui del teu grup, més xupa-xups et regalaré. Faig així una miqueta en broma, no? I llavors el que sí que he fet és que des de que va sortir tot això he fet una crida mensual. qué Eh? bien. Reprenc Molt bé. amb el mail anterior, dic, recordeu que el mes anterior us vaig fer aquesta sol·licitud i torno, anem molt bé, hem respost molt, ens interessa, hem de recollir més i tal. I ara em porto tres, n'he fet una al gener, una el 15 de gener, una l'11 de febrer, l'altra el 10 de març, i ara tinc previstes doncs, possiblement fer 2 crides més per intentar completar, aviam si assolim entre tots aquestes 2.000 que, Qué que bien. demanava la Maria. I Bueno, aquesta és la Alfred, meva experiència. Jo, sobretot, creure-hi, perquè Bicorp és un moviment molt interessant i ara encara més, vistes les dificultats que tenim, sobretot als Estats Units, i total. és molt important. Bueno, muchísimas gracias por tus palabras y por compartir tu experiencia y por tu ayuda con esta iniciativa que sabemos que la estás impulsando muchísimo en tu centro. Gracias, Voldria Alfred. finalment agrair també a tots els assistents i que qualsevol cosa que jo els pugui ajudar no dubtin en contactar-me. Justo eso D'acord? iba a decir. Preguntas para el Alfred en el chat o las preguntas. Y ahora sí, pasamos con nuestro último invitado, que es Josep. Josep es de la UAB y es profesor y investigador de sociología. Josep, si estás por ahí y puedes eso, prender tu cámara y tu micrófono. ¿Qué tal? Bienvenido. Sí. Hola, bona tarda. Buena Eh, tarde. Bé, doncs jo explico també què és el que ha passat amb la meva experiència. Por Jo favor. no he tingut tanta sort com l'Alfred, que ha aconseguit el suport de la direcció. Jo aquí a la facultat, de moment, això no ho he aconseguit, però sí que he passat el test en una assignatura. Jo estic al grau, dono classes al grau de Sociologia, al curs de tercer, i faig una assignatura de Sociologia Ambiental. El que passa que és l'única assignatura que tracta una mica d'aquests temes en tota la carrera. De fet, tota la Facultat de Ciències Polítiques i Sociologia viu una mica al marge de tots els debats de la sostenibilitat. Fins i tot hi ha una certa reticència a integrar-ho perquè en alguns sectors consideren com una distracció de les coses que realment importen, que és una visió molt del segle XX, que potser en algun moment va tenir el seu sentit. Però a dia d'avui, amb la nostra crisi climàtica, energètica, ecològica, de biodiversitat, etc., és un element que no podem obviar, ni tan sols a sociologia. Aleshores, jo el que vaig fer va ser guardar una hora per fer el test a l'aula amb els alumnes. Després me'n vaig adonar que hagués estat bé fer-lo jo prèviament, individualment abans, però jo el vaig fer també amb ells i, de fet, vaig projectar la meva pantalla d'ordinador allà a la pantalla, en gran, perquè també anar veient les preguntes i anar-les comentant. De fet, vaig guardar una hora i després vaig veure que n'havia d'haver guardat més, no tant perquè el test sigui molt llarg, sinó perquè el debat que es va generar no ens va deixar avançar massa.
De fet, no ens va donar temps d'acabar-lo i els alumnes el van acabar després, quan marxaven cap a casa ja. Imagino que des del tren ho van deure estar fent. I realment va ser una eina molt bona. Es va permetre anar preguntant. Les diferents preguntes suposen una ampliació del camp semàntic de la sostenibilitat. No és... Tots s'imaginaven que trobaríem coses d'energia, de consums, de biodiversitat, etc. Però al final 3/4 de les preguntes tenen a veure amb altres coses. Tenen a veure amb política, tenen a veure amb la informació, tenen a veure amb les visions de futur i clar, ens va donar peu a parlar de moltes coses. Aquesta ampliació del camp semàntic no és només pels continguts del test, que de fet és una forma molt interessant d'operativitzar el Greencom de la Comissió Europea, sinó que, a més, també ens vam adonar que els alumnes no coincidien en les respostes i que hi havia diferents formes d'entendre la sostenibilitat entre l'alumnat de la classe. I això ens va ser molt útil perquè, tot i que les paraules siguin les mateixes, en l'imaginari hi havia com a mínim dues formes d'entendre-ho. Segurament alguna més, però es podien resumir en dues. I vam tenir un debat sobre doncs, quina de les dues formes d'entendre, la més radical o la més institucional, podia tenir més sentit, d'acord amb les coses que estàvem preguntant i d'acord connectant-ho també amb les problemàtiques de les telenotícies del dia, perquè Sí. realment és un debat que et permet connectar amb el que surt de la premsa el mateix dia que el passes. En aquest sentit, bueno, va funcionar molt bé i llàstima no haver tingut més temps. De fet, és el que no vam poder avançar a causa del debat. Bueno, eso es un problema positivo. Quiero decir, si logramos que los estudiantes estén involucrados en un debate enriquecedor y por eso no se puede avanzar, pues qué mejor. Creo que estos son temas que se deben debatir, tienen que impulsar reflexiones profundas y eso es exactamente lo que buscamos en el test. Quiero decir que en el camino nos hemos dado cuenta de esto, es decir, a lo que empezó como una herramienta de investigación, ahora nos damos cuenta que su mayor beneficio, más allá de la investigación, es el poder ser una herramienta pedagógica que impulsa estos debates al aula. Así que, Josep, muchísimas Debates gracias. perdona, de actualidad, o sea, debate sobre temas de actualidad Total. absolutos y que condicionan las decisiones que se toman en los diferentes ámbitos. Entonces, que es fundamental realmente. Sí, Sí, sí. i també una de les coses, al final també, quan acabes de fer-lo, t'envia automàticament un resultat, no? I clar, això també és interessant i el que passa que estaria bé poder-lo comparar amb alguna mitjana, que potser és el que fareu quan tingueu aquestes 2.000 respostes, perquè després ens vam quedar això, què implica, no? Quina implicació té? Que, bueno, ja està una mica, dona com 4 opcions o 4 situacions possibles, però està, fins i tot el resultat, a més enllà del debat, també va ser una cosa interessant. Total, y creo que el momento que Gracias. tengamos estos datos será también interesante compartirlos con esos estudiantes que han participado y que puedan entender cómo se encuentran frente a la media, no solo los centros educativos y los docentes. Josep, muchas gracias. Aprovecho para agradecer también al Alfred y a la Ana. Gracias por participar. Insisto que si tienen preguntas para cualquiera de los tres, Gracias. los pueden poner en el chat. Y nada, estamos acercándonos al cierre. Antes de proponer una última encuesta, había una pregunta en el chat con respecto a cuántas respuestas se necesitan para que el centro cuente como centro aliado. Y decimos una muestra representativa, es decir, no queremos decir, mira, el 50% o, o un 70%. Lo que nosotros buscamos es que a través de esta adhesión del centro, se genere un compromiso de, mira, voy a hacer lo más posible, el mayor esfuerzo posible para difundirlo entre los estudiantes. Y quería aclarar también que por más que esté destinado a estudiantes de 16 a 24, no pasa nada si tenemos respuestas de estudiantes de otras edades. Nosotros nos encargaremos de la filtración de datos y lo puede responder cualquiera. Hay más preguntas por aquí. Em,
No puedes saber, pero sí nos puedes consultar. Es decir, el Alfred a veces nos escribe y nos dice, mira cómo vamos desde mi centro y nosotros podemos dar esa respuesta de cuántos alumnos han respondido de cada centro. Así que no directamente, pero sí nos puedes consultar, Ana. Gracias por la pregunta. No sé si hay más preguntas. Aprovechemos que nos queden unos Perdó, Per ahora minutos. no. perdó, puc intervenir amb aquesta pregunta? Jo el que faig amb els nanos és que m'enviïn un, un mail a tots, a tots els tutors, que m'enviïn un mail amb el meu dient-me he respost al qüestionari i així d'aquesta manera jo tinc més o menys orientativament el número de respostes, que no coincideix sempre. La Maria sempre en té més, perquè hi ha molts que no m'ho envien. Sí, y eso es importante. Es decir, cada estudiante recibe de manera automática un informe a su correo. em, Y de esa forma también es una manera de saber, digamos, hay un comprobante de que completó el test, si ese es algo que quisieran utilizar. Lo que no sé ahora, claro, no lo veo. ¿Qué so- Claro, no sabemos si ahora son de FP o de bachillerato o de universidad. Bueno, lo miraremos con los correos. No, Me pero imagino nos que pueden comentar también por el chat, nos pueden decir en el chat. em, Tony, estoy leyendo tu pregunta. Eh, por ahora no. ¿Con qué quiero decir con esto? En noviembre se publican los resultados y nosotras con los resultados que se van a analizar vamos a plantear próximos pasos. Tenemos claro y hemos un poco ido como mapeando necesidades y nos damos cuenta que la necesidad de formación es muy, muy grande. Probablemente en una próxima etapa de Eduquem B ofrezcamos algún tipo de formación. Pero eso por ahora, la implicación, digamos, inmediata es simplemente participar utilizando el test en el aula y en noviembre se publican los resultados. Pero como decía Elena al comienzo, nuestra intención sí es generar una red. Es decir, vamos identificando centros interesados, vamos identificando docentes interesados que un poco actúan también como embajadores y esta red se activará más adelante. No sabemos cómo se va a activar porque estamos en una etapa de investigación, pero seguro que se activarà esta red. Tony, no sé si respondí. Però l'única cosa que afegeixo, Toni, no sé si et refereixes a, quan dius implicacions, si són com obligacions a posteriori. No, vosaltres no teniu cap obligació de res, Vull dir-te, si després ja s'ofereix una formació per professors i es vol fer, es fa, si no, no. Si es vol seguir amb el que fem, que encara no tenim definit del tot, igualment. O sigui, no hi ha cap tipus d'implicació barra obligació en aquest sentit. Exacto. Sí, no, para nada. Y que además tampoco hay obligación en cuanto a la magnitud de las respuestas. Quiero decir, si Tony, mira, tú ves que es muy difícil impulsarlo en todo tu centro, pero tú en tu aula lo quieres hacer sin ningún problema. Es decir, toda aportación a esta investigación es válida y mientras más estudiantes se sumen y hagan el test y pasen por este proceso de reflexión, pues mejor para tanto para la investigación como para los propios alumnos. Bueno, si no hay más preguntas, eh, queremos hacer una última encuesta. Eso, perfecto. ¿Cómo nos vamos con este taller? Entramos con motivación y curiosidad. ¿Estamos motivados? ¿Nos vamos a sumar? Mm, no lo tenemos tan claro. Nos gustó tanto que lo vamos a compartir con todos los docentes que conozcamos. Y Vamos a mientras, ver mañana al director, como Alfred. exacto. Ay, esperemos un minuto. Mientras tanto, yo quería dejar en... Ay, ¿dónde está? Esto. Quería dejar un momento esto aquí por si hay preguntas con respecto a cómo sumarse. Estos son los pasos, súper simple, entrar, completar el formulario, recibes el enlace al test, automáticamente la nota pedagógica y listo. Creo que ya estamos con los resultados, Ger. Muy bien, perfecto. El 63% motivados a sumarse y el 25% tan inspirados que lo van a compartir con otros docentes. Pues nada, muchísimas gracias
por haber venido, por el interés. Y antes de irnos, simplemente quería dejar aquí el correo de Barcelona más B. Cualquier pregunta que pueda surgir, estamos disponibles y, como digo, creo que la fuerza de este proyecto es generar una red de docentes motivados y que estamos conscientes de la importancia de impulsar estas competencias y que a futuro podemos trabajar en conjunto para buscar la mejor manera de hacerlo.